acompanyar-nos avui en aquesta jornada que parlarà de l'empremta del franquisme en els museus actuals. Pràcticament tots els museus que existien en els primers anys del franquisme van rebre fons dipositats pel franquisme procedents de dipòsits de salvaguarda republicana, és a dir, obres que la República va protegir, que va salvaguardar, que va incautar i va traslladar a diferents dipòsits i que amb el franquisme no són retornades als propietaris, sinó que són dipositades en museus catalans. Desconeixem fins ara l'abast d'aquest fenomen i és el que estem estudiant. El nostre objectiu és quantificar aquest fenomen, saber quins són els museus, quines són les peces, sobretot poder traçar la història d'aquestes peces, és a dir, des del juny, abans de la guerra, del juny del 36 fins al 2024, quins viatges, quins llocs van, d'on venen i on són. Al Museu de Solsona sempre hem tingut molt interès per saber què va passar amb diferents obres d'art del nostre museu durant la guerra i algunes que vam incorporar en el fons del museu acabada la Guerra Civil, especialment 3 grans conjunts de pintura mural medieval, com són Pedret, Cardona i Casserres. Per tant, poder-nos acollir, participar en aquests grups de recerca és molt important perquè també ens parla de les nostres col·leccions i alhora també ens permet treballar de forma conjunta amb altres museus i institucions del país que tenen casos semblants i, per tant, podem radiografiar molt bé què va afectar i com va afectar a les nostres col·leccions, tant a nivell local com més a nivell de tot Catalunya. L'exposició que vam fer l'any passat sobre l'expedient 2619 doncs va ser com un precedent important de tots aquests temes, de tot el que estem parlant i una manera de visibilitzar tot el que aquest projecte de l'Iguemus està portant a terme. La major part d'aquestes obres van ser requisades a uns privats o no només a uns privats o també a institucions públiques, el que sigui, i que durant molts anys han estat com, entre cometes, amagades en els magatzems. No amagades tampoc directament, però no estudiades. La institució Cerca engloba 42 centres de recerca de tot Catalunya, això vol dir que toquem totes les disciplines científiques i en aquest cas avui estem en una jornada que ha organitzat l'Institut Català de Recerca per al Patrimoni Cultural, que és un institut de recerca que tenim a Girona, i ells se dediquen a fer recerca, però sobretot a transferir aquesta recerca a la societat, que és una de les bases que tenim a la institució Cerca, que volem potenciar molt, donar-los recolzament i sobretot visibilitzar la importància de tot el que estem fent en el nostre territori.